Bon dia a tots, gràcies per venir en tan poc temps també. La roda de premsa d'avui és per anunciar que el Bernat Canut no seguirà com a entrenador per la temporada que ve. Ja en vam parlar la setmana passada a la roda de premsa. Primer de tot, agrair al Bernat la seva dedicació, entrega i mando en aquest any tan complicat, que ha sigut realment un any molt complicat. Jo, des del club, agrair realment la seva predisposició i el seu caràcter. Realment és un tio excel·lent, però és cert que aquest final de temporada ha marcat una mica la direcció que volíem prendre. Ja us vaig dir que estàvem en un moment de reflexió, havíem d'analitzar moltes coses i des del club hem decidit que volíem canviar. Volíem canviar perquè tenim nous objectius i pensàvem també que havíem de canviar una mica la cara d'aquest any. Fins aquí, si voleu preguntar, preguntem primer, feu preguntes sobre Bernat i després presentaré el nou entrenador de la temporada que ve. Vull dir, tanquem això. Si vols, parla una mica quan heu parlat, com s'ho ha pres, perquè em consta que ell tenia il·lusió per continuar. Sí, la veritat és que, ja us vaig dir, realment han sigut aquests últims dies de reflexionar molt, de parlar tots, no és una decisió només de direcció esportiva, jo en Pere, sinó d'involucrar tots els agents a la Junta, no? Ha sigut una decisió de club. Ell ha sigut molt sincer i al final conscient de que la temporada com ha sigut, amb el trasbals que hem tingut, tenia molt clar que podia passar-li factura a ell. Els entrenadors sempre són les persones que estan al capdavant d'aquests projectes i que també sabem que són els que poden pagar a vegades els plats de com vagi la temporada. O sigui que segurament trist perquè les ganes d'estar aquí i de progressar aquí com a entrenador segur que les tenia, però també, això, com he dit, és un tio molt elegant i que toca molt de peus a terra i sent conscient que era una de les coses que li podien passar. És una decisió que s'ha pres a les últimes hores o ja s'ha consensuant al llarg del final de l'octubre, sobretot? És cert que el tema dels quarts de final, dels play-offs, ha marcat també una mica la decisió, perquè al final, com a Uni Girona, és un club que hem de poder ser exigents també en els resultats. Jo vaig dir, jo crec que la temporada ha sigut decepcionant per tot, no només pel resultat, sinó per com ha anat i lo dura que ha resultat. Però sí, al final va ser això de dir, què fem amb això, què ha passat, hem analitzat, i dir, intentem donar-hi un canvi, i canviem. En aquest cas ha sigut l'entrenador un dels primers a caure. Doncs us presento qui serà la nova entrenadora, que serà la Laura Antoja. Sisplau, Laura, si ens acompanyes i compartim aquest moment. Estem molt contents d'anunciar-vos que Laura Antoja estarà al càrrec de l'equip a la temporada que ve. Per què la Laura? Ella arriba al 2009 al club, arriba com a jugadora, ha sigut jugadora, ha sigut fisioterapeuta i quan la fitxem per fer que sigui l'assistent de l'Alfred, també una visió clara del club, d'acabar de formar-la, de que agafi experiència, òbviament, tota la que ha tingut com a jugadora i com a afició i sabent perfectament de què va aquest món del bàsquet. I això va una mica lligat amb el tema de Bernat. Busquem també una certa continuïtat, no és algú que sigui nou, és algú que ha estat aquí tots aquests anys i l'any passat també, i pensem que ara és el moment. És un moment per ella, jo crec que serà un gran repte,
tenim clar, i ella també, no? Que és la seva primera vegada al capdavant d'un equip, però crec que ja ha demostrat que sap estar, que sap encaixar el que és la competició, òbviament, i per nosaltres és una alegria, no? Acompanyar-la en aquest últim pas i bueno, li desitgem, òbviament, tota la sort del món. Hola a tots. Bueno, primer de tot, i evidentment, és agrair doncs, la confiança doncs, de tot el club, començant pel president, el Pere, la Laia, el Xavi, tota la junta directiva. Jo sé que és una decisió que prenen entre tots i que, bueno, que estic agraïda doncs, d'aquesta oportunitat i de que em posin al capdavant de l'equip, no? Per mi és una responsabilitat gran, però de cara a moltes coses, de cara a la ciutat de Girona, perquè sé el que representa aquest club per la ciutat, de cara a l'espectador, al públic, perquè sé el que significa també jugar aquí a Fontejau amb tot un pavelló ple, bueno, i de cara al club també i al que significa a nivell de resultats, no? Per tant, sé on em poso, els anys d'experiència doncs, com a jugadora, com a fisioterapeuta, com a segona entrenadora, doncs conec on em poso, però no deixa de ser una il·lusió molt gran per mi, que crec que l'entomo preparada, amb moltes ganes de fer-ho bé, però sobretot amb moltes ganes de treballar. Sé que el pas que es dona només hi ha un camí, que és el treball diari, no? I el treball diari significa el compromís en la feina, significa l'exigència, significa aconseguir d'un grup de jugadores que segur que tindrem un gran equip, doncs aconseguir que totes elles s'impliquin igual que m'implico jo, igual que s'implica tot el club, igual que s'implica la ciutat, i que visquin això, i que totes elles puguin desenvolupar doncs, el que són, perquè seran grans jugadores amb un talent extraordinari i que se sentin lliures i capaces d'expressar doncs, tot aquest talent, no? Aquí és on jo em poso el repte. El meu repte és aconseguir doncs, un joc que faci aixecar el públic de Fontejau, aconseguir un joc on la jugadora se senti lliure i puguem disfrutar dels talents que fitxarà el club. I amb tot això, doncs, l'obligació com a Unigirona doncs, dels resultats que han de ser doncs, aconseguir una plaça per l'any que ve per l'Eurolliga i aspirar a tot des del primer dia. Preguntes a Laura Antojo? Sí, una pregunta. Com que era el càrrec que compagines a la selecció d'Angola? S'hauria de portar? Bueno, aquesta és una pregunta delicada. Bueno, tot això ha anat bastant ràpid, com podeu veure, i m'ho he hagut de pensar, bueno, doncs lo just, no? Al final són trens que et passen una vegada. El tema d'Angola segurament també és un tren que passa una vegada, però si jo deixo les emocions i penso una mica en el que jo vull aconseguir ser, que és una entrenadora, una primera entrenadora al màxim amb les màximes d'aspiracions possibles, el primer pas és aquest, i on millor que en un lloc on dipositen la meva confiança, un lloc on he estat des de fa molts anys aquí i que conec, i que em sento amb la força d'intentar treballar per fer això i per fer-me jo com a entrenadora. Haig de començar a parlar-ho amb el responsable de la selecció d'Angola i veurem a veure què es pot fer. Ara m'agrada el nou càrrec. És inevitable parlar d'aquesta temporada que ja ha passat. Quins canvis demanes al club, no només al club, sinó a la direcció esportiva i al propi equip, perquè la cosa es capgiri, no? La situació d'aquesta temporada, que és una temporada complicada, què ha de canviar el club perquè així sigui? Bueno, amb tot això, la decisió de posar-me aquí al capdavant és molt nova. Ells tenen molt avançada la feina. L'únic que demano és intentar minimitzar al màxim tots aquests entrebancs que hi ha hagut durant l'any, que jo penso que han sigut
els que ens han portat una miqueta a anar a contracorrent, no? I anar intentant suplir les mancances des del primer dia. Aleshores, jo penso que amb això s'han posat les piles i és evident. I l'altra és la meva part l'hauré de fer igual que la vaig fer l'any passat, és treballar al màxim el dia a dia, i després tots els entrebancs que van sorgint doncs haurem d'anar entre tots doncs, posant-li remei. El que ha passat, hi ha hagut coses que es podien preveure, hi ha hagut moltes coses que tampoc es podien preveure. El que aquí començarem a posar doncs, és una mica amb el meu entorn i el meu sistema de treball, que jo vull que treballin amb mi de mà a mà, i que jo sempre penso que hi ha d'haver un equip a dins de la pista i un equip a fora de la pista. Jo vull el meu equip de treball. Llavors aquí, entre el club i jo, aconseguirem que comenci la temporada amb les màximes bones condicions possibles. Hola. Era un procés natural que tu acabessis sent l'entrenadora original després d'haver sigut entrenadora segona amb l'Alfred, i tu ja ho tenies visualitzat, que algun any seria així? Home, i a mi m'agradaria. O sigui, jo pensava algun any, alguna pregunta l'any passat i fa 2 anys ja m'havia arribat, i cada vegada que passava més temps jo em sentia més capacitada. Al final penso que inclús l'any passat, que va haver-hi un moment en el qual se'm preguntava, jo deia, mira, les coses arriben quan han d'arribar, i si no arriba és perquè qui ha de posar i qui ha de dipositar aquesta confiança doncs l'ha de sentir així, i després jo també haig de sentir que sóc capaç de fer aquesta feina, no? I penso que al final s'ha conjugat això aquest any i anem endavant. Sí, jo anava una mica en aquesta línia, que n'havíem parlat en anys anteriors. Tu quan arribes aquí com a assistent tenies la teva feina i potser estaves una mica aïllada del món del bàsquet professional. Com es fa tot aquest procés per pair que ara seràs realment això, la primera entrenadora, que tu mateixa deies que comences aquí però amb vistes a que vols dedicar a això? És un procés sorprenent, això ja t'ho explico ara. El que passa que quan tu et desvincules durant un període del bàsquet, te n'adones potser que aquesta desvinculació et fa despertar que realment allò és el que vols. A vegades passen així les coses, no? La revinculació amb el club, que és una de les parts més que jo agraeixo perquè sempre m'obren la porta i sempre m'han obert la porta aquí, doncs em fa a mi tornar a entrar a la pista, en l'anàlisi, en la construcció d'un equip, a la gestió de les personalitats, de les jugadores, dels talents. Tot això se'm desperta de tot el bagatge que porto darrere, no? I any rere any, doncs, evidentment, t'has d'actualitzar, he hagut de passar moltes hores, moltes treballant fins a hores de la nit, que això ho fem tots els entrenadors, però per part meva doncs, va ser com haver-te de posar en marxa i avançar molt més ràpid, i al final doncs, vas veient que et sorgeixen coses que portaves doncs, com amagades darrere, no? I hi ha un moment que dius, ostres, doncs jo veig això, ho faria així, i et vas construint la teva pròpia confiança de donar el pas. També en paral·lel et vas anar traient el títol, no? Com sembla que l'estiu passat ja vas fer tot el procés que calia, no? Tot drap. Sí, doncs tinc dos. La primera, Laura, has parlat del tema de l'equip fora de la pista. Laia l'altre dia ens va dir que s'intentaria, doncs, si es podia fer un pas endavant també en aquest sentit. Si ens podíeu explicar una mica més o menys si teniu l'estaf definit, si hi ha alguns noms sobre la taula per poder conèixer una mica tot això. Això, bueno, en principi no. En principi estem en converses i estem gestionant doncs, acabar de concretar això, que per mi és molt important, i ja et dic que és una de les bases, doncs, perquè després tot un any que és d'un dia a dia molt bèstia, doncs, per tant són debats que haurem de tenir ara i dependrà doncs, de moltes coses, de qui trobes, de què pots oferir-li, de com pots encaixar-ho i de diferents aspectes. No? L'altre cop per meva, l'última entrenadora que va haver-hi a una Girona, crec que és pràcticament fa una dècada, l'Anna Caula, què suposa després d'una situació que ara, 10 anys després o 9 anys després, tu agafis l'equip? Bueno, és meravellós. Tant de bo no hagués passat tant de temps, no? Perquè aparegui una figura com la meva,
però res més que descriure-me com a dona, però espero que em descriviu com a entrenadora, no com a dona. Llavors, jo vull demostrar moltes coses aquest any o intentar aconseguir que tot aquest projecte funcioni i simplement doncs, és un referent per mi, l'Anna. Perdó. Per mi l'Anna és un referent molt important i és una de les pioneres amb la primera divisió, però n'hi ha moltes d'altres i esperem que n'hi hagin moltes més. Sebas. Laura, abans comentaves que arribaves amb molta feina feta, no sé si et refereix a la direcció esportiva per aquest proper any, fins on te puguis explicar per què tan il·lusionant o no és aquest nou projecte, sabent que no hi haurà Eurolliga la propera temporada, no sé, òbviament no diràs noms, però sabent el que tu saps, què tan il·lusionant no és la propera plantilla? Doncs no puc parlar-ho gaire, però ja sabeu que aquí a Girona es fan bones plantilles, això queda clar. I a més, si tenim molt en compte que el club segueix aspirant a tot. El que passa que la condició és que a l'inici de temporada no estàs dins d'una Eurolliga, però penso que l'equip es formava doncs, per aquesta opció, no? I les jugadores doncs, que vindran veureu que tenen un nivell i un talent i unes qualitats que penso que el que hem d'aconseguir és que precisament això, no? que puguin desenvolupar aquestes qualitats perquè llavors ens ho podem passar molt bé. Jo vull disfrutar molt aquest any veient l'equip jugar, tenim el talent i ara és qüestió de crear totes les dinàmiques i tot el muntatge perquè això sigui possible i és un equip per aspirar a tot. Sí. I en aquest sentit, per tu hi ha imprescindibles d'aquest any, d'aquesta plantilla. Al final, Garnet porta 2 anys espectaculars aquí a Girona, però no sé si, per exemple, és una figura que dius és imprescindible. No sé si que tan difícil o no és retenir-la, però no sé si hi ha alguna peça que per tu és... Aquí, com que és una cosa... jo puc donar les meves opinions i jo els imprescindible, ja sabeu que enlloc hi ha ningú imprescindible, això va així. El que passa que hi haurà peces doncs, molt importants en les que intentarem posar molta força perquè puguin continuar, que creiem que tenen una referència aquí a Girona que seria molt bo, però s'han de valorar, sempre és l'equip per sobre del personatge, no? En tots els aspectes, en el meu inclòs, és a dir, sempre hi haurà l'equip per sobre de qualsevol de tots nosaltres i per tant al final hi haurà d'haver un moment en el qual haurem de prendre decisions pel bé de l'equip. Sí, jo et volia preguntar si tu vas haver de pensar molt o si realment vas pensar que aquest era un tren que havies d'aprofitar. M'ho vaig haver de pensar, sí, molt no, perquè tot va molt ràpid i penso que el que dius és que els trens passen i per tant era una decisió a prendre amb el cor de seguida em va dir que sí, però la consciència d'allà on em poso, del que comporta la responsabilitat, el compromís que tinc jo amb el club, l'agraïment, tot el que jo porto darrere amb tot aquest bagatge dels anys, no em fa dir un sí sense saber on em poso, sinó que em fa dir un sí sabent el que em comporta. Per tant, sí que vaig haver-m'ho de rumiar, pensar si m'hi veia capaç i en el moment en què vaig decidir endavant, doncs ja està, ja no hi ha res més. Una pregunta més per la Laura. Una mica amb la dinàmica del 40.000, però en lloc específic de segon entrenador o entrenadora, ja teniu la figura definida o no encara? No encara. Sebas? Sí, Laura, simplement a punt, no sé si... entenc que en Bernat també l'haurà va saber que tu series l'escollida, no sé què et va comentar, quina va ser també la seva reacció. Mira, jo amb el Bernat hi he parlat i tenim una relació molt maca. Li vaig inclús dir que m'havia arribat aquesta opció abans inclús de jo acceptar-la, vam estar-ho parlant, ens recolzem mútuament com ho hem fet tot l'any, no? Al final els entrenadors i el que vius dins d'un cos tècnic acaba sent relacions humanes, no? I independentment del que després passa, si tu ets una persona que has anat de cara sempre i que has tingut al teu costat algú amb qui has acabat tenint una relació d'amistat inclús, doncs això ha passat, no? Ell em va dir que agraïa que
que fos jo qui continués aquest projecte i que em desitjava tota la sort del món i que endavant.